Normalment, a la llar es prenen mesures de seguretat com posar una alarma contra els robatoris o tenir un extintor per apagar un possible incendi. De vegades ens vacunem per prevenir possibles malalties o ens posem crema solar per protegir-nos del sol. De la mateixa manera que utilitzem aquestes mesures de seguretat, a internet també cal vigilar i prevenir risc. Uso el antivirus para que me proteja el ordenador de los virus y no tener problemas en el ordenador. Crec que és necessari, perquè si tens protecció a l'ordinador no t'entra cap troiano d'aquests raros i trobo que és important tenir-lo perquè si no també se t'escatxarà l'ordinador. Utilitzo el pan d'antivirus y me ha funcionado siempre. Tengo el ordenador protegido mal Norton. Tengo el ordenador protegido, tengo dos ordenadores, pero estoy con el nuevo antivirus que es el Norton. Al ordenador tengo antivirus y está protegido porque no me entra ninguna cosa rara. És necessari protegir el nostre ordinador perquè no ens entrin virus o altres persones utilitzin la informació que hi tenim de forma maliciosa o ens esborrin documents que tant ens ha costat elaborar. No es pot tenir la certesa que el nostre ordinador està fora de l'abast d'aquestes amenaces de la xarxa, ja que poden arribar al nostre equip a través de múltiples formes. Los virus ocasionan por gente que básicamente se aburre. Se aburre y crea una serie de programas que pueden ser más o menos maliciosos, cuyo objetivo básicamente es introducir en los ordenadores y realizar una serie de objetivos, desde simplemente molestar a destruir información o tomar datos. Puede llegar por FTP, que es la descarga de archivos directa, por una página web, puede a través del chat, alguien que no conoces, si es una persona que conoces, realmente no te va a dañar, pero a lo mejor él ignora que te puede dañar, y te envía una foto, un documento, y ahí dentro pues puede ir alojado el virus. Hi ha molts programes de seguretat més o menys complets que es poden trobar en paquets a internet. Tots han de tenir com a mínim antivirus, antispyware, antispam i tallafocs. Tots els ordinadors han de tenir instal·lat un antivirus, ja que protegeix l'equip de possibles amenaces que existeixen a la xarxa. Puede llegar un virus reactivo o proactivo que lo que hacen es inocular el sistema y pueden dañar ficheros físicos o inocular otros contaminándolos, con lo cual el antivirus lo que tiene que hacer es o descontaminar ese fichero y dejarlo útil o eliminar directamente el fichero. También puede ser portador de gusanos, que es un virus que se propaga con mucha facilidad y que lo que hace es contaminar rápidamente toda una red, todo un sistema. Y aparte sirve como transporte para otros, como por ejemplo troyanos, que lo que hacen es enviar y devolver información a una persona que está esperando esa información para luego utilizarla en contra de ti. Existeixen antivirus gratuïts que es poden descarregar d'internet o de pagament que contenen més prestacions i són més segurs. A l'hora d'escollir-ne un o l'altre cal tenir en compte les nostres necessitats. Un particular potser preferirà utilitzar-ne un de gratuït, però en el cas d'una empresa és recomanable utilitzar-ne un de complet. A banda dels virus, una altra amenaça que trobem a la xarxa són els spyware. Hem sortit al carrer per saber què són. No ho sé. Sí, l'he escoltat, però tampoc t'ho sabria definir ben bé. El? Spy, algo de espia o algo así, ¿no? No ho sé, això. Això deus, no ho sé. No ho sé. No, però això no ho sé. Els spyware s'introdueixen a l'ordinador sense que ho sapiguem i espien els moviments que s'hi produeixen. Busquen informació privada, com ara claus d'accés, i les envia a altres equips. Quan accedim a internet, estem obrint una porta a l'exterior del nostre ordinador. D'aquesta manera pot entrar i sortir informació lliurement. Per això cal utilitzar els firewalls o tallafocs. És el portero que està entre el nostre ordinador i internet, así hablando grosso modo. Lo que hace el firewall es decidir qué información de internet puede acceder a nuestra red de empresa y qué información de nuestra red de empresa puede salir a internet. Y como tal, una vez está bien definido y bien configurado el firewall, está muy claro que virus no pueden entrar y ningún tipo de información, digamos, un poco crítica para la empresa puede salir de la oficina. Cal, doncs, que activem els tallafocs del nostre ordinador per protegir-lo. Abro mi cuenta de correo y tengo mensajes no deseados por si hay algún virus o algo. Siempre hay mensajes que contienen virus y los tienes que eliminar. A la compte que jo tinc, doncs ja me'ls selecciona si són bons o dolents. Molts correus dolents, sempre m'envien spams, el primer que fa és eliminar-los tots. Tinc activat com que no m'arribi. Por lo regular siempre sale el correo no deseado y ya sé directamente que tengo que eliminarlo. Això que passa tan sovint al correu electrònic s'anomena spam i consisteix en enviar o rebre missatges bàsicament publicitaris no desitjats. Això es pot ocasionar per diversos motius. Es creu que sea la direcció en cualquier sitio, desde el alta, en una web de lo que sea,
a enviarle un mail a una persona con copia 50 más, todas esas direcciones siempre acaban en algún sitio o recogidas por algún spammer, que es la persona que envía los spams, y una vez están recogidas ya, con que te recojan una vez la dirección, se acabó. O sea, digamos, ya no estás libre de culpa. Y a partir de ahí ya recibir y recibir y recibir. Aquesta pràctica està prohibida a Espanya, per això la majoria de correus que rebem són estrangers, normalment dels Estats Units. Per no rebre aquest correu, el que es pot fer és utilitzar un client de correu que tingui un filtre anti-spam o utilitzar un proveïdor de serveis d'internet com Tinet, que l'incorpori en el seu correu. De vegades amb l'spam o simplement navegant per internet ens trobem amb el phishing. És un delicte que consisteix en demanar dades personals i privades de forma encoberta per poder estafar els internautes. Hi ha navegadors que incorporen la detecció d'aquestes estafes, per tant, cal que els anem actualitzant amb les últimes versions. Alerta Antivirus és una web que conté informació actualitzada sobre virus i seguretat informàtica, avisa dels virus més estesos i de les darreres vulnerabilitats pel nostre ordinador. D'altra banda, recull consells pràctics per tenir en compte l'hora d'utilitzar el nostre ordinador i internet. Tinet ofereix de forma gratuïta pels seus usuaris un antivirus i un antispam pel correu electrònic. És una aplicació actualitzada que impedeix la propagació de virus pel correu i filtra missatges no desitjats. Cal tenir en compte, però, que tot i utilitzar aquest servei de seguretat pel correu electrònic, també es necessita protegir l'ordinador amb un antivirus o els tallafocs. I és que l'entrada de virus i altres perills no prové únicament d'internet. Molts internautes tenen instal·lada una connexió sense fils oberta a casa seva i no ho saben. Això permet a altres internautes accedir a internet per aquesta xarxa i els fitxers del nostre ordinador. El que hem de fer per prevenir que això passi és configurar mesures de seguretat. La forma més habitual és posar una contrasenya per accedir a la xarxa Wi-Fi i anar-la canviant sovint. Tinet és un servei d'Oasi, l'organisme autònom per a la Societat de la Informació de la Diputació de Tarragona. For the feelings that define you.